Ell va presentar en el seu projecte, no? Que és un projecte de viatge que es fa aquí a Tarragona. I la Yolanda, de Quatre Cantons, de l'Hort Urbà de Valls, vale, que és un espai també assembleari. Llavors, la idea una miqueta és que es presentin els dos projectes, no? I la gent que estigui interessada en una cosa o en l'altra, no? Doncs que es pugui fer aquestes preguntes, no? Que es puguin afegir a dins dels projectes, no? Aquest any, no sé si ho sabeu, però el tema de la imaginada és anar a contracorrent. Vale? Vam agafar la paraula aigua, vale? I encara que no hi ara aquí com capítols i aquestes històries, no? Que eren una miqueta de joc. I llavors volíem presentar alguna cosa, no? de com ocupar l'espai urbà de manera diferent a l'establert normalment. D'acord? Llavors, si us sembla, si qualsevol cosa no sentiu bé o així, jo estaré per aquí. Vull dir, si falten balles, vull dir qualsevol cosa. D'acord? Molt bé, gràcies. Vale, no sé com que no us faci por de fer-vos preguntes o batallar-vos. O sigui, podeu fer les preguntes en qualsevol moment, no heu d'esperar fins al final del moment. I si preferiu al final. Vale, llavors, primer de tot, qui som? Som un grup de 10 unitats. Ara mateix som 10 unitats familiars, diguéssim, no? O 10 unitats de convivència. I bueno, som un grup de gent que ens coneixem i de militància, bàsicament, cadascú milita en una cosa diferent, no? Unes en col·lectiu feminista, altres en col·lectiu polític, no? Però bueno, al llarg del temps sabíem que o sigui, ens teníem com controlades i sabíem que érem un grup que teníem aquesta idea de que ens agradaria de viure en una cooperativa d'habitatge. I llavors això va anar com madurant-se, no? I amb el temps, doncs ara fa... més o menys fa... sí, també passa l'estiu. L'estiu passat va venir la Dinamo, que és un col·lectiu, organització facilitadora. Sí, és una persona que s'encarrega de promoure les cooperatives d'habitatge bàsicament a Catalunya. I llavors van venir a fer una xerrada i vam dir, ah, sí, ens interessa. I llavors és quan es va formar el grup que ara us explicarem. És una mica tristó. Vale, encara no tenim un nom fixa, o sigui, de moment ens diem de forma professional, cooperativa, 17 de febrer, perquè ens vam reunir com la primera vegada més formalment, després de totes les xerrades i impuls, 17 de febrer, però és un nom professional que quan tinguem l'edifici, el lloc que trobarem, ja ficarem un nom que pugui ser també que faci algun joc amb l'edifici, no? I que pugui ressignificar també una manera de cooperativa. Llavors, així com potser la primera pregunta que crec que pot sorgir algú que no sap molt bé què és una cooperativa d'habitatge, som un grup de gent que ens coneixem i que volem viure conjuntament, però no revuelto. Vale, que això és com una de les primeres coses que es diu sempre. O sigui, nosaltres, en lloc de dir, doncs comprem un edifici, comprem un pis, cadascú el nostre i tal, doncs nosaltres el que volem o el que voldríem és que els edificis o l'habitatge en general doncs estigués liberalitzat, no? O sigui, que no fos propietat privada i ja està, sinó que nosaltres ens pensem que és, això és un dret humà, no? Tenir un habitatge. I des d'aquesta idea, doncs, nosaltres el que volem és tenir un edifici on nosaltres més o menys puguem decidir algunes coses de com volem viure conjuntament, però cadascun tenint els nostres espais. Vale? Per exemple, quan ens van fer les
les xerrades de la Dinamo, d'aquesta assessoria, ens van explicar com tots els models possibles i ens van dir, doncs mireu, podeu fer el que vulgueu, no? Des de viure tots junts en una masia, jo què sé, a tenir un clúster, no? Que és com si, per exemple, tinguéssim tots un mateix menjador o una cuina tots junts i en canvi després cadascú té només un lavabo i un dormitori, no? O directament que cadascú tingui el seu pis en unes proporcions potser més reduïdes de les que estem acostumats, però en pro de tenir espais comuns per tota la comunitat. Per exemple, volem tenir un hort urbà, no? O volem tenir una terrassa amb una part que sigui de bugaderia, o volem tenir una biblioteca. Un espai, una oficina de fer la feina conjunta, una cuina molt gran conjunta, un menjador, coses així. Sigui una mica el que volguéssim nosaltres. I a partir d'aquí va ser quan vam començar a fer les primeres trobades de l'estiu passat, més o menys, o a l'octubre, no sé quan va ser la primera vegada, fins al febrer, per veure si érem capaços de posar-nos d'acord en les quatre coses, no, que ens eren imprescindibles a totes les que estàvem formant en aquell moment. I llavors vam coincidir amb aquestes coses i aquestes són les coses d'una amiga que són bastant inamovibles. Són les que expliquem quan fem xerrades amb més gent, perquè aquestes són les que ja ens hem posat d'acord i llavors, si esteu d'acord amb aquestes coses, doncs perfecte. Però si no, doncs us animem a que continueu aprenent sobre cooperatives d'habitatge, perquè és una opció que està molt poc estudiada, o la veiem molt poc aquí, però hi ha altres països on està moltíssim i és una alternativa molt guai al mercat actual. Depèn de mil coses, val? Però nosaltres també, en aquestes coses que us hem dit, no? Que ens hem posat com unes limitacions, doncs també hem afegit com això, no? A nivell econòmic, què fem? Llavors, pot variar. Ara mateix estem buscant... nosaltres, a Barcelona, bàsicament, que és on hi ha més focus d'habitatge, el que fan és solar, construir l'edifici tal com vol la cooperativa i ja està. Però nosaltres, vivint a Tarragona, políticament pensem que els edificis ja hi són i que és més ecològic agafar un edifici i rehabilitar-lo. Clar, depèn. Perquè un solar aquí a Tarragona també és molt car i molt difícil de trobar. Alguns els hem trobat, i també, o sigui, no estem tancats de res, però ens estem mirant amb més preferència a edificis que ja siguin construïts i que compleixin totes les normatives. Llavors, més o menys, la forquilla seria entre 30.000 euros, que se suposa que cada unitat ha de posar, per després també tenir diguéssim, el que seria el pagament de lloguer, que seria més o menys uns 500. Sí, o sigui, depèn al final de tots els preus, o sigui, les unitats de convivència. Quan parlem d'una unitat de convivència, pot ser d'una persona, pot ser de quatre persones, no? O sigui, pot ser de forma que sigui de les persones que vulguin compartir un espai d'un pisset, el que sigui, dins de la cooperativa de l'habitatge. O sigui, no és una opció que surti molt més barata que comprar un pis. No, o sigui, tampoc no ens enganyem. No és una opció perquè surti més barat, sinó
que és una opció, perquè potser posant el mateix, la mateixa quantitat de diners puguis viure d'una manera que tu t'agradi més. Per exemple, doncs això, no? Tenim, si tots diem no, doncs és que volem que tots els habitatges d'aquesta COPE tinguin llum, no? És una cosa que totes volem. Vale. Doncs, això potser no t'ho pot garantir comprar un pis, no?, en un altre lloc. O no, és que nosaltres volem un espai comunitari a baix, a la, no?, és el que normalment hem dit, no, a la planta baixa, doncs a nosaltres ens agradaria tenir com un espai comunitari per fer, doncs, si un dia volem fer una festa d'aniversari, o jo què sé, o volem fer una reunió de la comunitat, doncs el que sigui, no?, una festa, sigui el que sigui, doncs tenir com un espai per poder-ho fer, allò de la bugaderia, no? No cal que tinguem tots una rentadora i no sé què, volem compartir-la, fem un horari i ja està, no? És com bastant senzill. O sigui, és com intentar que la manera de viure s'adapti a l'edifici. I llavors, inicialment se suposa que cada unitat ha de posar una pasta que tampoc, o sigui, que tampoc és prohibitiu. Si tu creus que, hòstia, doncs jo no hi puc arribar a aquests diners, tenim membres ara mateix que et diuen jo no puc posar aquests diners, però hi ha gent a la cooperativa que pot posar-ne més, també. Llavors és una mica com, bueno, jo de moment en poso més i després ja com ho equilibrem. I després una altra cosa que també hi ha molta gent que no ho sap és que tu en una cooperativa d'habitatge poses aquests diners inicials, però en el moment en què tu marxes se't tornen aquests diners. Que això també és interessant de saber, no? Perquè dius, hòstia, pues, estic aquí posant diners, no?, per un projecte que a més o més és d'aquí potser a 7 anys vista, no? I no sé com anirà la cosa i tal, bueno, però és que després els diners se't tornen. Per tant, no és tan perillós, no?, a nivell econòmic com pot semblar al principi. Sí. I després, perdó. I després, el tema del lloc d'anar pagant, no?, com mensualment, és com un lloguer normal i corrent. El que passa és el mateix, no?, que estàs convivint amb gent que et coneix, no?, i que està també com donant viabilitat de que tu pots pagar aquests diners i que si un mes no ho pots fer, pues, tots entenem que hi ha situacions de vida, no?, i que unes van pels altres. És una mica la idea de viure en comunitat, no?, sent conscient de que, pues, les vides de cadascú canvien. Bueno, i després també, ja, o sigui, aquest, la renta que estem pagant és per tornar el crèdit que demanem prèviament a unes cooperatives hi ha cooperatives a les que es pot demanar els diners. I llavors, la renta és per pagar, retornar aquest crèdit, i una vegada que hem aconseguit pagar tot el crèdit, ja seria l'alquiler per invertir a futures inversions de la cooperativa i no.
vam preguntar a l'Ajuntament a veure si teníem soldats disponibles i ens oferien soldats al voltant de Barge, a la zona dels corrents i coses així. El que nosaltres volíem era donar visibilitat amb aquests dos urbans, perquè clar, amb una curva que està des de fora, que ningú passa per allà, doncs no hi ha res. Perquè una de les, nostres, una de les nostres intencions és donar visibilitat a formes de vida diferents. Hi ha molta gent que no està molt informada de que hi ha maneres de viure diferents i que depèn de tot tan estàndard o tan dintre del sistema. Llavors, bueno, després de parlar amb l'Ajuntament vam començar a visualitzar que al centre de Valls hi havia molts soldats abandonats. Llavors vam visitar i a veure què passa. Llavors, abans d'entrar dintre del solar, hi ha un solar que és on estem, que és el centre de Valls, que és el costat mateix del teatre principal, no sé si coneixeu Valls, doncs al costat del teatre principal, al costat de la plaça del Pati, doncs hi ha un solar abandonat des del 2017, que és el diari, i bueno, vam anar a preguntar a l'Ajuntament, a veure qui era, o l'Ajuntament ens va dir que allò era privat, que ells no, per ells no hi havia cap problema, que al contrari, que els hi fèiem un favor perquè hi havia, o sigui, la gent veu les valles, llavors els pensen que allà poden tirar de tot, hi havia rates, el propietari, que en aquest cas era el banc, no es feia càrrec dels impostos, o sigui, tan limbo legal que no, que bueno, que no. Llavors l'Ajuntament ens va dir que per ells cap problema. Pues, vist que no hi havia cap problema per part de l'Ajuntament, vam també anar a parlar amb la policia local, ens van dir que per ells tampoc cap problema. Doncs vam entrar des del 2017, des de l'agost del 2017, que vam fer una jornada de treure les comptaries i veure ETA, doncs des del 2017 estem allà. Ja d'avui ningú ens ha vingut a dir que hem de marxar d'allà, perquè entenc que el banc, doncs, que no es presenti algú dient que compra el solar, doncs, per ells no existeix. I res, ens explicarà una mica com ens organitzem. És bastant el cas, bueno, és bastant lluita, o sigui, no hi ha cap compromís de dir cada dia hem de vindre, hem de fer, hem de... O sigui, és bastant que la gent ens adaptem a el que la gent ens pot aportar. Si hi ha gent que pot vindre dos dies per setmana, doncs perfecte. Si hi ha gent que només pot vindre a l'estiu, doncs també està bé. Sí, el funcionament és que no es paga res perquè ens financiem amb tallers que portem des de la societat del col·lectiu. Llavors, ets gratis, l'únic que portes és la teva, el teu temps i la teva energia. És un espai social, o sigui, et relaciones amb altres persones, que potser és que si vagués pel carrer i no parlaries amb elles, però estàs allà, perquè és un espai on si ja canviem coneixements, pot tindre algú que no entén. Jo vaig entrar allà i mai havia plantat una tomatera, ja deia que era l'altra casa, que fa les dues coses en tot, o sigui, he fet un curs d'agricultura ecològica, o sigui, que... una mica això. També està bé donar visibilitat al poble de que, bueno, de que no fa falta que anem tots a comprar un supermercat. El funcionament d'aquest espai és que el dia que ve la collita que es fa és la que es reparteix amb la gent que som, no perquè tu hagis plantat amb aquest bancal allò que té, ho tens de tot. Funcionem amb un grup de WhatsApp, que allà ens anem formant qui va, qui no va, qui rega i no rega. I el tema de les altres activitats que fem dintre del col·lectiu i que amb aquests diners financiem l'ordre de quatre cantons, que vull dir que les coses no costen, que hem de tenir amb el planter, poc o més. Doncs tenim altres activitats que són, tenim uns tallers de cuina que ens diem a revés, que els fem dimecres al mes, a través de
Hi ha una xeta que surt d'aigua, llavors... Sobre la xeta surt d'aigua i quan l'acabem d'aigua... És que era un sumari ideal. Vam obrir la porta, vam mirar així d'un... I quin banc, eh? Quin banc? Doncs em sembla que era banc. Nosaltres hem parlat amb el propietari, perquè clar, Valls és una ciutat, però al final ens coneixem tots. Vam parlar amb el propietari ens va dir que allò no era seu, que el banc que fa és no canviar de nom, sí, no pas el registre de propietat i el... Perdó, potser millor? Vale. Sí, se sentirà millor. Hola? Aquí darrere. Sí? Vale. Perdó. Ja m'entendeixo, si parlo així. Doncs, això, que el propietari... El que fa el banc és que no fa el canvi de nom, o sigui, el propietari legal encara és el senyor que tenia aquell solar, i llavors el que fa el banc és així no haver de pagar impostos, que els bancos són aquells que tenen, doncs, bueno, pues vam entrar nosaltres i bueno, fins al moment que arribi aquest banc i digui, pues aquí volem fer una altra cosa. Pues bueno, aquell dia haurem d'agafar els nostres trastets i marxar, a no ser que hi hagi una super manifestació i allà tothom es planti i penso que no ens fotin fora. A l'Ajuntament tampoc no hem anat a demanar favors a l'Ajuntament, simplement hem demanat permís o si hi ha algun inconvenient. No ens han ficat pals de rodes. L'únic conflicte que hem tingut durant aquests 7 anys és que el solar ha estat ballat amb balles aquestes de metàl·liques i clar, la gent passava per allà i no ens veia, perquè l'únic accés és una porta i hi ha com una barrera física o invisible que la gent no passa més enllà d'això. Llavors vam decidir baixar balles i com estem rodejats, bueno, fem cantonada, llavors hi ha una cantonada que hi ha tot comerç i a l'altra que no hi ha comerços, o els comerços que hi ha són més tranquil·lets, doncs tota la part de comercial es va queixar que no li agradava el que veia. O sigui, li agradava més veure una valla que veure arbres, plantetes. Doncs, bueno, l'únic que ens va dir l'Ajuntament és que pugéssim la valla on hi havia les queixes i l'altra valla la podíem tindre a baixar. Per normativa, l'Ajuntament es podria dir no, heu de pujar a valla, perquè la normativa diu que els solars han d'estar en valla de 1,80 m. I no ens ho ha fet. O sigui, que dintre dels inconvenients que hem tingut, que només ha sigut aquest, doncs ens han facilitat bastant la vida. I no sé, els dies que fem feines a l'hora és els dimarts i dijous. Ara a l'estiu fem de 6 a 8. Però, bueno, que aconseguim una mica, si hi ha gent que vol vindre no li va bé aquests dies, pues, sobre la possibilitat de fer altres horaris. Ens falta gent, o sigui, jo estic molt contenta perquè 7 anys després allò encara sembla un hort, encara que hi hagi herbes, però bueno, hi ha molta biodiversitat, hi ha molts animalets, hi ha arbres, hi ha fruites, ara tenim unes figues estupendes, doncs les podria haver portat, però no hi he pensat. I res, que bueno, que si esteu interessats i viviu per la zona o simplement viviu aquí a Tarragona i teniu ganes de començar a fer un hort, que ja veieu que és, o sigui, mentalment és difícil, però físicament, o sigui, nosaltres ho hem aconseguit, a dia d'avui encara ens mantenim, no sé si és que hem tingut sort i això no es veu a gaires llocs, però bueno, jo crec que és viable. I si no, ho feu al terrat de casa vostra, que també està molt bé. O si no, mira, una cooperativa d'habitatges és molt guai, tinc una. Si teniu alguna pregunta, si no... De mai. És mañana en francès. Sí. Està molt bé, eh? Us el recomano, estar al YouTube. Em sembla que són 2 hores, és bastant llarguet, però... Jo de tant en tant, bueno, ara fa temps que no el veig, però quan necessito motivar-me, me'l miro i llavors va, vale, que sí, se puede. Perquè a part, dona moltes visibilitats, o sigui, visualitzacions de ciutats que ho estan fent, que no és allò que algú t'ho explica i no existeix, no. Hi ha ciutats que ho fan en tema mobilitat, en tema d'energia, en tema alimentació,
autogestió, moneda, hi ha ciutats que tenen moneda local, que funciona amb moneda local, que inclús la gent dels ajuntaments cobren amb moneda local, o sigui que és una cosa surrealista, però sí, sí, existeix. I... Vale. Vale, doncs nosaltres us volíem explicar també com ens organitzem. De moment ens organitzem que fem una trobada cada 15 dies i també tenim un grup de WhatsApp, un grup de Google, no sé, calendari. Sí, de calendari, tot això. I llavors el que fem és que cada 15 dies intentem no trobar-nos sempre com un dia entre setmana, o sigui, una vegada que sigui entre setmana i una altra vegada que sigui en cap de setmana, i intentem que sigui una trobada més lúdica, també, o sigui, la del cap de setmana, perquè també és molt important que ens coneguem entre nosaltres, que continuem fent pinya, no? Que moltes de nosaltres ja ens coneixem, però bueno, la idea és igualment doncs, com anar-nos coneixent al màxim per poder decidir com si podem viure junts o no, no? Que al final és la idea. I llavors, compromisos, assistència i tot això, clar, per nosaltres sí que és molt important que ens involucrem, perquè realment hi ha moltíssima feina a fer. Per exemple, no? ara que estem a les passaroles del projecte, doncs simplement estem buscant el terreny o l'edifici, i també ens estem organitzant per fer la part el grup, o sigui que el grup sigui el grup formalitzat. Bueno, constituir-nos, això, constituir-nos com a associació, que això és necessari, i després ens haurem de constituir com a cooperativa també, un cop tinguem el lloc on ho vulguem fer. Llavors, simplement aquestes dues coses, vulguis o no, és feina. I després, l'altra feina que estem ara començant a fer, doncs és això que estem fent ara, que és explicar doncs, que és una cooperativa d'habitatge, i per tant nosaltres també aprendre més sobre cooperatives d'habitatge, perquè al final tampoc no... Bé, fa molt poc que estem picades amb aquest tema. I explicar-ho a la gent i a veure si hi ha més gent que s'hi vulgui sumar. Perquè això no ho hem dit abans, que les cooperatives d'habitatge, el que ens van dir des de l'assessoria, i bueno, que pensem que és veritat, no? com més unitats familiars hi ha, doncs més barat és. Perquè al final totes les despeses es reparteixen entre més persones, no? O sigui, la comunitat com més gran és, doncs més bé surt al final. Llavors, el que es recomana des de l'assessoria aquesta, des de la Dinamo, eren 20 o 30? 15 i 20. Això, entre 15 i 20. Entre 15 i 20, clar, nosaltres som 10, llavors la nostra idea és ser-ne més. I... Bueno, és complicat. És difícil de trobar gent que vulgui tenir aquest compromís. Llavors, el que sí que... com a compromís i que ens posem d'intentar anar a totes les reunions, si no poden ser totes per tema d'horaris, no? Doncs per això hem posat entre setmana o cap de setmana, intentar estar una mica al cas del que anem xerrant, del que anem fent, intentar participar el màxim possible. Però bueno, també és veritat que totes les que estem ara mateix són persones que militem en altres col·lectius i tal, i llavors hi ha moments en què, doncs no sé, les feministes els dies de 8M, 25N, no sé què, no estem fent res, òbviament perquè estem fent altres coses i no estem amb els temes de la CUP d'habitatge, i hi ha gent doncs, que llavors tira del carro, no? Llavors, bueno, ens anem intentant d'equilibrar, i de moment està sortint bastant natural, no? I no ens
Vull dir que en aquest sentit ens estem organitzant de manera assembleària i ja està, bastant bé. També és possible de fer-ho híbridament, o sigui, jo ja em connecto un parell de vegades des d'Alemanya a les assemblees, o sigui, tot és possible. I també fem reunions de benvinguda, o sigui, quan hi ha gent que estigui interessada en el projecte, pues fem una rodada amb més gent i expliquem que estem cuinant i el que volem. Un moment, que mirem els quins. Vale. Què és una cooperativa d'habitatge? Crec que... O sigui, queda clar que és una cooperativa d'habitatge. Perquè potser hem donat alguna cosa per saber i no s'ha entès. O sigui, grup de gent, important, grup de gent, pringaus, tots iguals, de pringats, que estem aprenent per viure d'una manera comunitària. Lo de la paga inicial i la quota mensual, que ja ens heu preguntat, no sé si ha quedat clar el tema així econòmic. Al principi, bueno, no sé com, però jo quan em vaig apropar vaig pensar, ua, és que a sobre, o sigui, viuré com vull i serà més barat. I després tu mires i dius, no, no és més barat, és igual. Però bueno, també és veritat que tampoc és més car. O sigui, és una cosa que si tens la sort de tenir una feina amb una remuneració digna, doncs pots pensar-te en entrar al projecte. Que igualment és un... O sigui, doncs és com si decideixes de comprar-te un pis, no? Que també t'has d'atrevir a fer-ho, doncs una mica el mateix. Què més? Sí, hi ha menys diners de cop. Sí. Jo crec que és més barat, perquè estem parlant de 30.000 euros. Sí, 30.000 euros si no trobes res, eh? Ara no. És com si fos l'entrada, diguéssim, sí, no? L'entrada del pis serien... El que nosaltres volem és que siguin 30.000 euros. Però és que això dependrà de l'edifici que trobem. Clar, el que passa és que nosaltres hem dit, no, fins aquí arribem. Si és més, no ens ho podrem permetre. Si trobem una cosa més barata, bueno. Fantàstic. Si perdoneu, aquí a nivell estatal, un triomfa més això que és a Barcelona. Sí, a Barcelona n'hi ha un munt, hi ha... no sé... La Bordeta, la Diversa... O sigui, hi ha una a la Bordeta, que és el costat de Sants, hi ha la Diversa, que és com una nova queer de la Moderna, Poblenou també hi ha una, o sigui, hi ha uns quants, ara també hi haurà una a Manresa, hi ha una allí a Valls, hi ha la Titerània, que també és, bueno, que nosaltres ens emmirallem més a la de Valls, de fet, perquè, sí, clar, bueno, perquè vulguis o no, a Barcelona també hi ha com una... No sé si hi ha una normativa, però sí que hi ha com un interès per part de la política a Barcelona, no? De la Diputació o de la ciutat, no sé, però és com que posen moltes més facilitats. I en canvi nosaltres aquí som més pringats, com per altres coses, no? Transport i això, pues, també per això. I a veure, nosaltres tampoc no ens hem trobat amb una... Bueno, sí que ens hem trobat amb una paret, sí, clar. O sigui, nosaltres hem demanat parlar amb l'Ajuntament i a nosaltres ni ens han obert la porta. O sigui, a nosaltres ni ens han contestat, encara. Però bueno, des de l'octubre potser encara ens contesten. No sé. Sí. De fet, una part del finançament també és buscar subvencions i tot això, que és una cosa que s'ha de fer un cop ja tens l'edifici o el terreny que vols. Llavors és quan has de fer tota la part de recerca de finançament. Que a part de subvencions, també, que això per exemple és una cosa que hi ha molta gent que no sap, que hi ha com si fossin bancs, no? De finançament alternatiu. Per exemple, hi ha COP57, que aquí són molt referents, no? I n'hi ha d'altres d'aquest estil. Llavors la nostra idea és que la cooperativa
també segueixi una ètica a nivell bancari, no? Que no haguem de dependre de cap banc. Per això el que us dèiem abans, de que hòstia, pues, si hi ha una cooperativista que pot posar la part de la companya, doncs així ens estalviem d'haver de demanar un crèdit individual de ningú a un banc de merda, no? Que després t'exprimirà per una cosa que jo puc, potser jo puc posar per tu. I llavors això, sí, a Barcelona sí que és més comú i és més fàcil, i n'hi ha moltes més. Però també és obrir camí, perquè al final, una mica com el que deia la companya a l'Ajuntament de Valls, els hi ha interessat perquè tenen un solar allà buit. I al final també és mostrar que, per exemple, no? la idea d'una cooperativa d'habitatge com la que nosaltres volem formar, la idea és que després aquell edifici sigui com de protecció oficial, sabeu? O sigui, que no sigui un terreny que després tu pots comprar i vendre com a tu et doni la gana i especular. No, la nostra idea és que sigui per sempre, o si aconseguim que la propietat acabi sent de la cooperativa, doncs que sempre sigui una cooperativa, en el sentit que ningú pugui especular amb aquell habitatge. Llavors, al final, són coses que tota la societat es pot beneficiar, i és demostrar que, malgrat que al principi, no, obrir camí pot ser complicat, però que al final a tothom li pot interessar que existeixi això. I els de la Titalanya, en aquest sentit, doncs han obert molt de camí, perquè no ho tenien tan fàcil com a Barcelona. I a més, han fet una cosa molt guai, que ha estat unir el tema aquest de l'habitatge amb una cosa més social, perquè han fet un edifici que és... bueno, han recuperat una antiga fàbrica de Sagàs, no sé què, i l'han remodelat per fer... que és enorme. No sé si hi ha un art, però si no hi ha un art, es pot visitar, han fet una feinada increïble. I llavors l'han remodelat per fer com una mena de... bueno, és el casal popular de Valls. Ara té, doncs, 4 pisos, i tenen a la part de baix un gimnàs, a la part del mig no sé què, vull dir, tenen 4 pisos, però enormes. És la segona fase. Sí, això és la segona fase. De moment ho tenen, sí, bueno... Ho tenen ocupat per la turba, però que realment allà és on anirà el següent edifici que... Sí. Perquè ara el bloc que tenen, bueno, el bloc principal, que és els habitatges, aquest ja el tenen ple, o sigui, ja... Em sembla que quan es van posar... Jo, no sé, la meva visió que tenia és que els tenien plens i que ja estaven engrescats per començar a fer la segona fase. Sí, exacte, veus? Això. És que, bueno, feu moltes coses. I a més això, que vull dir que el nostre territori és molt més complicat, i més ara, no? Que també estem en un context així que la gent, doncs, està costant molt de mobilitzar-se, d'organitzar-se i tot això, doncs que hi hagi projectes com aquest de la Titalanya, són un fart, que ens il·lumina. I no sé què més de mi no sé. També d'uns 7 anys. Per què? Perquè hi ha gent que... Bueno, tenim gent gran que ens diuen, bueno, és que si trigueu molt, jo ja no hi seré, no? I també hi ha gent que està esperant criatures, o gent que les acaba de tenir. Llavors, bueno, vull dir que, clar, en 7 anys la vida de les unitats que hi ha ara mateix canvia molt. Llavors, la nostra idea és que en 7 anys puguem estar en aquest edifici ideal, però
el que dèiem, que és la primera que es fa a Tarragona i llavors pot ser complicat. Al Catllà també n'hi ha una. No, sí, està fent, però el Catllà no està funcionant, encara els casos no estan. No. És que és, jo la conec una mica, la de Catllà, perquè conec una que... Un llarg sentiu, no? La del Catllà, jo conec una amiga, perquè una amiga que ella inverteix, ell menti, i està pues, amb el procés. Quan funcioni, pues, ella hi anirà a viure. Però ja fa menys 3-4 anys segur, i encara no hi ha res. Sé que no hi ha res perquè és una fàbrica, i estan en fase de negociacions, o ja la tenen seva però permisos, doncs està bé. Per això es preguntava si ho tens i deia tot el cop. Sí, bueno, ja ens ho van dir quan vam començar a xerrar amb la factoria aquesta de la Dinamo, ja ens van dir que entre 3 anys no? I 7 anys que això no ens ho treia ningú. I ens van explicar un cas que era estel·lar, no? Però mira, perquè són coses interessants de saber, que a Lleida es veu que la mateixa assessoria aquesta, la Dinamo, va trobar que hi havia un edifici d'aquests d'això, no? Del boom d'habitatge que s'havia construït i entre bancs es venen, no? Els edificis buits. I llavors es veu que durant, no sé si són 48 hores o una cosa així, estan obligats a posar-ho de manera pública. O sigui, amb el mateix preu que ho estan venent a l'altre banc, que ja sabeu que s'ho venen per 4 xavos. Per ell. Total, que ho van posar públic i els de l'assessoria de la Dinamo ho van veure i van dir calla, doncs ho comprem nosaltres. I llavors van invertir allà uns diners a Lleida i d'un dia per l'altre tenien ja tot fet. Vull dir, ja en plan, tenien l'edifici tot perfecte, ja amb piscina fins i tot, per muntar la cooperativa. I llavors va ser com al revés, no? Van tenir l'edifici i després van dir voleu fer una cooperativa algú? I entreu a viure aquí. O sigui que també hi ha casos així, però més complicat de trobar. No sé si ens en... No sé si teniu alguna pregunta... Nosaltres? A veure... Sí, ja ho hem de fer. Preguntes. La nostra idea, que us hem dit abans, que teníem com, com les nostres limitacions, a veure si m'ho recordem. Seria això, que per exemple, tots volem llum. Ens està bé que sigui, o sigui, no... Mira que és 60 metres quadrats. Una cosa així. O sigui, cadascú vol la seva cuina, el seu lavabo, el seu dormitori i em sembla que com un balconet, no? També, va fer, si podia ser. Això és el que volem. Que tenen l'edifici i ja, ja saps com ho volen. És que... Almenys sí, tenir coses clares. Clar, clar. I després a baix, a la part de baix, volem tots un espai comú amb cuina, amb una cuina així com més gran per poder fer, doncs, dinars populars, o tot així. A Tarragona Ciutat, al centre, també és important. Per nosaltres també. Bueno, vam quedar que... O sigui, centre... Necessitem... Per Tarragona també hem mirat alguna cosa. Estacions de tren i altres. Sí, perquè hi ha molta gent que no té cotxe o no vol tenir-ne. I... Què més? Bueno, això de la bugaderia, que també ho volem fer, el de compartir bugaderia. Bueno, i de fet hem vist molts edificis que era possible fer-ho i els hem acabat rebutjant per mil històries. Però bàsicament és perquè eren massa petits. Sí, o que massa cars. O massa cars, sí.
i d'altres perquè n'hi havia un que era com molt perfecte i el que passava és que un dels, o sigui, tot l'edifici era buit, però un dels pisos estava ocupat per una empresa i que s'havia de jubilar la persona, però pel que hem investigat, doncs, aquesta persona segurament voldrà especular amb el seu, amb aquest pis i no ens voldrà vendre i llavors, bueno, continuem buscant. I ja està. Sí, jo l'he posat, perquè, bueno, volia compartir una experiència. Bueno, que jo vaig estar vivint a London, a Londres, i vaig estar vivint, no era una cooperativa com a tal, però sí que era com un espai de cohabitatge, no? I eren, en el meu cas, 16 persones. I el que puc dir és que al cap del temps també, bueno, segons com és l'espai o tal, bueno, pot arribar a cansar bastant. Nosaltres, per exemple, teníem 4 fogons per 16 persones, era tot un carrer ple, no? De magatzem o el 3, el 5, doncs érem petits, una 25, una 16, una 15, tal. En el meu cas, fins i tot compartia habitació. Però bueno, perquè l'espai de conviure està molt bé, però que està bé que tingueu les coses clares també, perquè després, bueno, clar, imagineu, 2 lavabos per 16 persones, 4 fogons per 16. Bé, que al final acaba d'això. I bueno, no era compartir-ho simplement, perquè és important tenir les coses clares perquè després no... perquè costa aconseguir-ho, però bé. Ja, és que hi ha molta gent per això, sí, per principi, que hi ha molta gent que pensa que una cooperativa d'habitatge és només per viure tots junts i que hi ha com un ventall de possibilitats enorme, no? Que al final és, pot ser això també i és guai. I si tens les persones amb qui fer-ho i t'agrada, doncs és fantàstic, però que conèixer els teus límits de com vols, no? De com vols conviure amb els altres i si ho tens clar i tot coincidiu, doncs també pot ser d'una altra manera. L'espai és important. Sí, sí, l'espai és el primordial. Bueno, si de moment no tenim cartes. No, això no va dir. Sí, no. Tenim un correu. Sí, sí. Si esteu interessats, jo no m'ho sé. I hi ha el WhatsApp, que segur que hi ha el correu del correu. Si ens arriben al correu... Ah, sí. Bueno, de totes maneres, jo què sé, que si alguna persona aquí ara està interessada, doncs ara us diem el correu, però si no també poden escriure a Cau de Llunes, que nosaltres som de Cau de Llunes, i el mirem i tenim les xarxes bastant cooperatives, i llavors ho veurem, o sigui, ens poseu, és pel tema de la cooperativa de l'habitatge, i ja està, i ja. I quan tinguem xarxes, ja intentarem fer-vos arribar també totes aquestes coses que anem aprenent i que potser no voleu fer una cooperativa d'habitatge, però saber-ho és interessant. Sí, és cooperativahabitatge@gmail.com. Molt fàcil. Pues ja està. Si ara voleu fer-nos alguna pregunta, ja us ve res. Moltes gràcies. Si voleu muntar, no? Transmetre aquest, com aquest correu i així. Si algú vol també participar a 4 cantons, no? Tenim aquí la Yolanda que us pot facilitar el contacte. Elena vol... O... Ah, perdó. Bueno. O si voleu com organitzar un hort urbà també aquí a Tarragona, també ens podem ficar en contacte a totes juntes. Vale? Ja. Gràcies per venir.